primera pràctica que hem de fer per habituar-nos a utilitzar l'SketchUp és fer aquest prisma rectangular que té una base de 4.000 mil·límetres per 2.000 mil·límetres i una alçada de 2.000. Obrim el programa. Ens sortirà això. Seleccionem i eliminem. Cliquem a rectangle. Amb el llapis intentem dibuixar un rectangle. Molt important. Deixem el llapis, deixem el ratolí i ara anem a les tecles numèriques. O entrem als números. I a sota on posa dimensions, sense intentar entrar a la caixa, o sigui, sense intentar entrar aquí, on posa dimensions escrivim 4.000, punt i coma, 2.000. I ja tenim un rectangle que fa 4.000 per 2.000. Ara, agafem aquesta eina d'aquí. Intentem pujar cap a dalt. I escrivim a la caixa, sense intentar entrar, sense entrar-hi, 2.000. Automàticament ja tenim la pràctica feta. Anem a posar les dimensions, perquè també ens ho demana l'activitat. Aniríem on posa dimensions, seleccionem, i ja tenim una dimensió posada. Seleccionem, ja tenim una altra dimensió posada, seleccionem, i ja tenim una altra dimensió posada. Guardem la pràctica. Li diem activitat 1, o H1, o com vulgueu. La guardem. Ara anem al Moodle i afegeix tramesa. Anem a afegeix, anem a penjar un fitxer, seleccionar arxiu i busquem a documents i l'enviem. Penja aquest fitxer. Des els canvis i ja està feta l'activitat 1.